El 1968, amb aquesta ciutat, es va intentar llançar el retrat del rei per la finestra i no es va aconseguir. En canvi, sí que es va aconseguir a Reus. El 1931, a Valls, es va agafar el retrat del rei i es va tirar per la finestra, pel balcó de l'Ajuntament. I el 1936, aquí ja no es podia tirar perquè no hi havia. Avui n'hi torna a haver. Però n'hi ha alguns que, com aquest, són de paper amb fotocòpia, que mereixen, com a mínim, investigació i intenció de presó per a les persones que els han cremat. Igual que va fer el Santi fa ara 8 anys, igual que va fer el 1931, igual que el 1868, avui som aquí per cremar un retrat del rei i per proclamar, evidentment, a partir d'ara també, la república de cada un de nosaltres, no la de què, sinó aquella que comença precisament amb l'obediència personal. Aquella que aquí s'ha experimentat altres vegades. Recordem, quan fa 20 anys sortim d'aquesta plaça acompanyant els insubmisos que tornaven els diumenges a la presó, perquè precisament havien desobeït i havien de tornar a dormir a la presó durant tota la setmana per tornar el cap de setmana a sortir i tornar una altra vegada a la presó. Ells van guanyar perquè van posar el cos, i és per això que ara han de posar el cos. I posar el cos vol dir així, a cara destapada, amb el nom complet i, si volen, fins i tot amb el DNI. Perquè això que estem fent és acte de desobediència que vol ser massiu i que serà massiu. I quan sigui massiu, està claríssim que no podran aturar-ho.